Va, ara. Una panoràmica. ¡Qué guay! Silvia, paso la cámara. La Síria és internacional. Tots són flors i un llamor, regne de rics, país de vençuts, la millor terreta del món, terra de joves sense futur, marginació, repressió, terra de ràbia, impotència, d'esperança, independència. Nostra terreta valenciana ya frena glorias a España. 3 provincias, una región, Valencia, Alicante y Castellón. Y mentrestant la terra és mort, i així Espanya no ens apanya. Cultura morta, poble mort, ja ho deia el tio Canya. Trenca'm el silenci, fes que s'escolte la teua veu, ben clara i forta la teua veu. Fes-te respectar, fes que s'escolte la nostra resposta, ben clara i forta la nostra resposta. Trenca'm el silenci, fes-te respectar, trenca'm el silenci, fes-te respectar. Nascut en la terra on tots són flors, llum i amor, regne de rics, país de vençuts, la millor terreta del món, terra de joves sense futur, repressió, terra de ràbia, impotència, d'esperança, independència. Trenca'm el silenci, fes que s'escolte la teua veu, Sí, me surte la vaca aquí ocupant tota la pantalla. I fes-te respectar, fes que s'escolte la nostra resposta, ben clara i forta la nostra resposta. Trenca'm el silenci, fes-te respectar, trenca'm el silenci, fes-te respectar. Ah, gràcies. Bueno, sí, dèiem de la independència, no? Com jo la proclamem ara. Llavors... Diu 2009? Hosti, millor, és que sempre li podem treure. Gràcies. Trenca'm el silenci, fes que s'escolte la teua veu, ben clara i forta la teua veu. I fes-te gravant aquí. respectar, Hòstia, tipa el vídeo. fes que s'escolte la nostra resposta, ben clara i forta la nostra resposta. Que tipus. I trenca'm el silenci, i fes-te respectar, i trenca'm el silenci, Diu la xapeta, que guapa que és. i fes-te respectar. Trenca'm el silenci, fes-te respectar, trenca'm
Home, mira que xula que és. Vulgueu. N'hi ha una altra ampolla, O abans, si pot ser, per favor. 2009 o abans. Pitjor, clar. Jo la tinc, gràcies. I home, i tant. Gràcies. Ah, pel cava. Molt bé, que guai, gràcies. El què? Ah, sí? Ah, sí. Ai, perdó. M'he cansat, gràcies. Jo soy la carnaval. Ah, doncs estarà encantat, Ah, hòstia, ué. L'acabes de fer una cosa completa? Aún? Acaba? Falta un text, he dit la crema que s'ha Ah, no dus alcohol? Hòstia, està molt bé. No? Sí, he fet... L'obro? Ah, sí. Pregunta si te agrada el whisky, que no te digas que no te agrada. ¿El què? La aquí? La cal què és la cal? Ah, no crec perquè no m'ha dit espanyol. No m'ha dit res ahir d'això. No, ningú. Jo no. A veure. No coneixia, no, això. Jo no ho sé, però no m'ha dit res. A veure, li puc preguntar. Sí que és bo, sí. Batut de kefir. Per què vas tocar? Perquè hi ha un senyor que són arquitectes de l'Ajuntament i no se n'entenen de com és el barri. Diuen, por aquí, si fuera, si no, Van dir, tomo nota, no? Segur que et van dir això. Tomo nota de la cultura d'aquí. Nota he tomat. una riera. Jo començo amb els vídeos, Ja no saps el que has arrencat. La màquina de fer vídeos està aquí. Falta algú? Som tots. Sílvia! També. I el liberalisme i altres coses si voleu. Ja. A veure, torna. Està... No. Dia fora! Un Déu! Però em dius que hòstia! S'ha acabat de dir clar, s'ha dit el mini! Amb una hòstia! No tomarem mai més, no? No. Sí, tira bastant, He arribat a gravar més d'una hora amb ell.